La xilella fastidiosa també ha arribat a la Universitat de les Illes Balears. Avui la UIB ha confirmat que al campus universitari hi ha dues plantes afectades pel bacteri. I connectem en directe. Neus Albertí, bon vespre. Quin protocol s'inicia ara? Bon vespre, idò. Segons el protocol que marca la conselleria, aquestes dues plantes s'han de revessar i s'han d'eliminar. Un nou cas, com deies, de xilella que s'ha detectat a la UIB. Es tracta d'un romaní que està enmig del campus proper a la Facultat de Ciències. Els tècnics de manteniment de la universitat detectaren aquesta planta i enviaren unes mostres a la conselleria i avui de matí s'ha confirmat que sí estaven afectades per la xilella. Fins ara s'havien detectat 92 casos de xilella entre Mallorca i Eivissa, que afectava plantes com els cirerers, ullestres i baladres, i ara se sumen aquests dos nous casos que afecten a romaní, una espècie que, per cert, la conselleria ja havia avisat que era sensible de ser afectada per aquesta bactèria. Per cert, dir que demà es coneixerà si existeixen positius a Menorca. Dir, per tant, recordar que el protocol és ara enviar dos tècnics aquí, eliminar la planta cremant-la in situ. L'empresa que s'ha dit que en el manteniment me'l va dur una mostra simptomàtica de romaní i ens ha donat positiu. I és una de les plantes que procedirem a diverses plantes de romaní que procedirem a la seva eliminació.